aquesta gala del futbol català és un honor per tots i totes. Després d'un molt bon impuls, diguem que capitalitzat i que personificat, diguem, tota la vostra junta directiva actual com a Federació Catalana, sinó que també esdevingui una tradició. Intentar l'esforç que fan els clubs de màxim nivell per poder portar la seva estructura de primera plantilla fora del seu hàbitat